Un estudi de la Diputació de Barcelona conclou que el Montseny és el quart destí més conegut de les comarques de Barcelona, exceptuant, és clar, la pròpia capital catalana. De fet, el rànquing l'encapçala una altra muntanya, la de la Serra de Montserrat, i la segueixen les localitats costeres de Sitges i Calella. El massís del Montseny se situa en el quart lloc per davant de Castelldefels i de la Colònia Güell. Els resultats s'extreuen d'enquestes fetes a més de 800 visitants durant el passat mes d'octubre. En molta menor mesura també apareixen altres indrets del Vallès Oriental, com Sant Miquel del Fai, Caldes de Montbui i la Roca Village, els tres en aquest ordre d'importància. El mateix estudi assegura que el 90% de les persones veuen el turisme positiu per les seves comarques, pel retorn econòmic, per l'intercanvi cultural i per la creació de llocs de treball. En canvi, el 23% assenyala com a fet negatiu les aglomeracions, un 14% el turisme de festa i un 9% l'incivisme.